Aquest 2025, Bidiosco Televisió compleix els 40 anys de trajectòria. Aquí, per exemple, tenim tota una petita recreació del que havien estat els orígens del mitjà, amb els aparells aquests que, bé, alguns ja no coneixeu, però nosaltres aquest any tenim molt a celebrar. Més de 200 persones, col·laboradors, col·laboradores que han col·laborat al llarg d'aquests anys amb el mitjà local i tenim aquest petit tresor, un museu amb tots els equips materials que han passat al llarg de la nostra història. A més, tenim la gran notícia de poder digitalitzar un arxiu amb més de 7.000 cintes i que hi ha imatges en brut i uns 6.000 programes. Per nosaltres tenim un any encara per endavant, ple d'actes especials, cajuts, actes, concerts, música, concursos. Esperem que sigui un any fantàstic per tots els que estimem Bidiosco Televisió.